Bé, jo en primer lloc haig de dir que, en fi, haig de fer, com tots, una felicitació extraordinària a en Miquel Català per aquesta iniciativa i, i al mateix temps m'haig de dir que em sento molt honorat de compartir una taula amb els caps de llista dels partits catalans en el Parlament Europeu, en les eleccions al Parlament Europeu. Jo crec que recordo que fa uns mesos vaig anar a la presentació de la web de l'Oficina de la Unió Europea a Barcelona i recordo que les intervencions que va haver-hi per part dels diputats dels 4 partits que estaven convocats avui aquí doncs era una mica, és a dir, recordo les frases, per exemple, del Raimon Obiols dient que no es reconegui el català a nivell del Parlament Europeu és una imbecilitat, ho va dir així, és imbècil això que no... Bé, el que em va sorprendre en aquell moment és que, i ho vaig dir més o menys públicament, és que va dir, passa, nosaltres podem fer relativament poca cosa, diu, és la societat civil que s'ha de moure. I jo vaig pensar, i què podem fer més del que hem fet? Doncs mira, ja està. És molt clar que es pot fer de més. Vull dir, per tant, jo et felicito perquè en la trajectòria que hem anat seguint nosaltres mateixos des d'Òmnium en aquest tema, doncs hi hem batallat diverses vegades. Quan es va començar a parlar del Tractat Constitucional Europeu, doncs a part que va haver una comissió catalana que va treballar i va fer 80 propostes, nosaltres, al veure que l'article 446 sortien com a llengües de la Unió Europea 21 llengües i el català no hi era, vam escriure al senyor Zapatero i li vam dir que haurien de fer els possibles perquè haurien de fer mans i mànigues perquè el català fos inclòs. Ens van dir que farien el que podrien, etc, però que no. I finalment això no va sortir. Arran d'això i arran d'algun altre element, doncs com per exemple que el Tractat Constitucional preveia que per entrar a la Unió Europea un nou estat necessitava l'acord dels 25 i per sortir-ne podia sortir com volgués qualsevol, que vam trobar que per fer un pas endavant de cara a una constitucionalitat europea ens semblava que això continuava tenint una dependència extraordinària dels estats. A part d'aquestes coses, però sobretot pel tema lingüístic, nosaltres en aquell moment vam fer, quan va haver-hi el tema del referèndum pel Tractat Constitucional, vam fer clarament campanya pel no, cosa no és gaire corrent per a l'Òmnium Cultural perquè en aquest nivell de concreció, diguéssim, de raons polítiques no acostumem a entrar-hi tant perquè la nostra funció fonamental és en altres nivells, diguéssim, no? Però vam fer això per què? Perquè ens sembla diverses coses, és a dir, la llengua catalana jo ja fa anys que dic que té 4 reptes fonamentals. El coneixement per part de la gent que viu en els territoris de parla catalana, el coneixement de la llengua, l'ús, estimular l'ús d'aquesta llengua, és a dir, defensar la unitat, malgrat les diverses formes dialectals, i aconseguir el reconeixement a nivell de l'Estat i a nivell europeu. I tots 4 reptes van lligats. Si hi ha reconeixement, hi ha més ús, i si hi ha més coneixement, hi ha més ús, i si hi ha més ús, hi ha més interès al coneixement. És a dir, que de fet són 4 reptes fonamentals que hem d'estimular. I des d'aquest punt de vista, a mi em sembla que lluitar perquè tinguem aquest reconeixement, justament perquè ens puguem sentir europeus igual que tots, en aquest sentit és important. Quan es parla de les dificultats d'això, de les que hi ha més de 50 llengües a Europa i que això presenta unes certes dificultats, bé, aquí hi ha el tema que haureu de tractar, què vol dir llengües de treball i llengües oficials, etc. Però és que, a més, en aquestes, una mica amb l'afany també acumulatiu de que la feina que hem fet pugui servir, jo m'estava repassant justament avui de les 80 propostes que es van fer el 2002 o 2003 de cara al Tractat Constitucional Europeu. N'hi ha una que em sembla que és bastant raonable. Ells deien que s'hauria de defensar un acord que anés lligat amb l'article 22 de la Carta dels Drets Fonamentals de la Unió Europea i deien que el contingut que proposaven era aquest. Totes les llengües oficials dels estats de la Unió tenen la consideració de llengües oficials de la Unió. També tenen aquesta mateixa consideració, sense cap discriminació, les llengües declarades oficials per l'Estat membre respectiu en una o més regions europees amb competències legislatives i que siguin parlades per un nombre de persones igual o superior al de l'idioma oficial de l'Estat de la Unió amb menys parlants. Era bastant raonable. I per tant, des d'aquest punt de vista, em sembla que l'estat amb menys parlants deu ser Malta, que deuen ser uns 400.000, doncs evidentment totes les llengües oficials a l'interior d'un estat, encara no siguin de tot l'estat, parlades per més de 400.000 persones, han de servir. Era una cosa bastant raonable. Per tant, en aquest sentit, hi ha feina acumulada, diguéssim, que no ha acabat de desencallar. Per tant, jo felicito una vegada més la iniciativa que ha tingut en Miquel. Nosaltres, per descomptat, des d'Òmnium la recolzarem i esperem que tots plegats, entre les iniciatives de societat civil i els
en aquests moments tenim la sort que hi ha 4 partits catalans que defensen la mateixa línia i per tant que entre tots plegats puguem fer la força suficient per això, perquè ens puguem sentir europeus amb igualtat de condicions que tots els altres. Si és una llengua, a més, que no només pel nombre de parlants, que més supera els 8 o 9 milions de persones, sinó que a més, diguéssim, per la seva capacitat de creació fins i tot literària, està considerada una llengua que té en literatura una quantitat i qualitat de producció que és superior a la de moltes literatures que tenen una base demogràfica més gran. Per tant, és una llengua potent des del punt de vista cultural, malgrat de les dificultats que pugui haver tingut històricament per poder-se mantenir, a mi em sembla que seria lògic que poguéssim arribar a fer convèncer la gent europea sobre aquest tema. Deixi'm fer una petita al·lusió, és que acabo de llegir aquest matí i m'he indignat una mica per aquestes declaracions que sembla, aquest article que ha publicat el Financial Times, una mica la mateixa línia del The Economist, dient que això que el govern espanyol hauria d'intentar, diguéssim, no cedir davant d'aquestes reivindicacions lingüístiques i interiors i autonòmiques a nivell interior. I curiosament, em sorprèn que en diaris d'aquesta seriositat teòrica diguin coses d'aquestes, perquè el general de Gaulle segur que no acceptaria en el seu territori coses d'aquest tipus, i els anava a dir, i el general Franco tampoc. I per tant, no ens vinguin amb aquestes històries, vol dir que no coneixen gens la situació del que parlen, que per un diari del seu prestigi s'haurien de preocupar una mica més de saber de què estan parlant. Bé, en tot cas, felicitats i que tireu endavant. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies a tots, els ponents, els convidats per haver vingut avui aquí, i ara si voleu parlar-ne una mica, l'última bona notícia que us puc donar és els dolços que hi ha a fora, gentilesa de la Institució Cultural de la Franja Ponent. Moltes gràcies.